Benvinguts al servei de fisioteràpia de la Mútua. Aquest és un espai dedicat per a la nostra estimada gent gran. Dedicarem uns minuts per explicar-vos una diversitat d'exercicis que podreu fer tots a casa. Exercicis per moure peus, genolls i malucs. Comencem els exercicis de puntes, talons, puntes, talons, puntes, talons i puntes, talons. Segon exercici. Estirem cama, punta cap a nosaltres, punta a terra, tornem a la posició neutra, canvi de cama, davant, punta, tornem a terra, darrere, canvi, davant, punta, posem a terra, tornem al darrere, davant, punta, tornem al darrere i davant, punta, tornem al darrere. Ens agafarem la cama esquerra i farem amunt, estirem, dobleguem, baixem. Amunt, estirem, dobleguem, baixem. Amunt, estirem, dobleguem, baixem. I amunt, estirem, dobleguem, baixem. Canvi de cama. Ens agafem l'altra i amunt, estirem, dobleguem, baixem. Amunt, estirem, dobleguem, baixem. Amunt, estirem, dobleguem, baixem. I amunt, estirem, dobleguem, baixem. Puntes s'ajunten, separen. Puntes s'ajunten, es separen. Puntes s'ajunten, es separen i puntes s'ajunten, es separen. Cama esquerra, obrim al costat, tornem juntament amb l'altra, canvi de cama, al costat, tornem al centre, canvi, al costat, tornem al centre i canvi, al costat, tornem al centre.